Ei, què passa? Vinga, va, avui anem a fer un vídeo que fa molt de temps que tinc ganes de fer i és una comparativa entre totes les plataformes, diguem-ne, més populars, de les que més gent consumeix, a veure quina és la millor, quina és la pitjor, quina té millor qualitat, relació qualitat-preu. Evidentment parlarem de les principals plataformes i de les que més o menys tots podem conèixer o consumir. Et recordo, com sempre, que em pots seguir a les meves xarxes socials, que te les deixo aquí sota, on sempre intento portar-vos notícies, novetats, comentaris sobre sèries o pel·lícules que van sortint i us dono la meva opinió. I va, vinga, anem al gra. Començarem per Netflix, evidentment, perquè és la que la gran majoria consumeix i que la gran majoria coneix. Netflix és de lluny qui té més pasta, qui té millors produccions pròpies, qui té millor plataforma. Crec que el millor que té Netflix ha estat aprofitar aquest poder per tal de vendre't les seves sèries, el seu contingut, les seves pel·lícules de la millor manera, ja siguin bones o no. És que t'ho dona tot mastegadet, et fan una portada feta per tu. Ah, que no sabies que les portades te les fan només per tu? Em sembla que necessites saber com funciona l'algoritme de Netflix. Et deixo per aquí un vídeo on te'n vaig parlar i assabenta't de com fan servir les teves dades. T'enduràs una sorpresa. No toques res quan passes per davant d'una de les opcions i ja et salta el tràiler. Si cliques a més informació, també no toques res i ja es comença a reproduir la pel·lícula o la sèrie. Matís, al llarg del vídeo, quan parli del funcionament de les plataformes, em refereixo al funcionament en Smart TVs, bàsicament perquè és des d'on jo consumeixo el contingut. Ja sé que telèfons mòbils i PCs funciona completament diferent. A l'hora de canviar d'idioma o de subtítols és superfluid, es fa molt fàcil. Ara des de fa poquet et surt allà sota la línia del temps les opcions que més sols consumir, és a dir, si sols consumir versió original et sortirà el primer en versió original, si sols consumir doblat amb subtítols et sortirà primer doblat amb subtítols. Crec que la part negativa de tot això i el més negatiu de Netflix és la quantitat de produccions que acaben en no res. Acaben cancel·lades i oblidades i en el fons això per l'espectador és dolent, perquè tu quan comences a mirar una sèrie nova, primera temporada d'una sèrie nova, cada cop veus que em van cancel·lant més i ja no tens confiança per mirar-la, dius, ostres, ara m'enganxaré i després me la cancel·laran. A mi això, per exemple, em va passar fa un temps amb una sèrie que es deia I'm Not Okay With This Shit, que realment al final de la primera temporada era completament obert, era zero tancat. Doncs res, la van cancel·lar i així ens quedem. I Netflix realment és el principal culpable de que moltes de les produccions, tant sigui sèries o sagues de pel·lícules, doncs les comencis, t'agradin, les gaudeixis, però és que després te n'oblidis. Per què? Perquè la següent setmana t'estarà posant 3 coses noves més que voldràs consumir i com que això que has vist, la següent temporada, si és en el cas d'una sèrie, no sortirà fins d'aquí un any, arriba i dius, ostres, és que això em va agradar molt, però és que ara no me'n recordo ni de què anava, quasi. És el McDonald's de les plataformes de streaming. I no fotem, a tots ens agrada fotre'ns un Big Mac de tant en tant. Això sí, el punt més fort que té Netflix és que és la única que té Breaking Bad, Better Call Saul i El Camino, i això ja la converteix en la millor de totes. Què podríem dir d'Amazon Prime Video? El punt més positiu és el preu, ja que amb moltíssima diferència és el que té la millor relació qualitat-preu. Està a anys llum de les demés. Té molt bon fons d'armari. Un altre punt positiu és que moltes de les seves produccions pròpies estan creixent en qualitat i en quantitat. Per mi, un dels grans exemples és The Boys, que amb aquesta sèrie han donat just a la fusta i és un dels pilars de la companyia. I a més, una previsió de futur brutal, on en un futur, crec que ja no tan llunyà, tindran l'estrena de la sèrie del Senyor dels Anells. I a més, també cal destacar molt que les seves produccions pròpies, ostres, es veuen molt bé, Jo no entenc gaire de qualitats, de teles, etc. Suposo que a més això dependrà de si ho mires amb el mòbil, amb el PC o amb la tele. Jo en el meu cas ho miro des d'una Smart TV i sempre surt a dalt com un simbolet que diu HDR o alguna cosa així. Si algú sap de què va, que ho deixi comentaris. Però sempre que apareix això, la producció es veu, però increïble. El punt més negatiu d'Amazon és la plataforma en si, és que falla per tot arreu. No sembla haver-hi un algoritme i sembla més una estanteria plena de coses on ja t'apanyaràs per trobar el que busques. Si ho comparem amb Netflix, a Amazon he hagut d'arribar a buscar en el buscador una pel·lícula que s'estrenava aquell mateix dia perquè no em sortia a la pàgina principal. Gent d'Amazon, que me l'has de posar a la cara fins que em cansi i la vegi com et fa Netflix. No es reprodueixen els tràilers automàticament, canviar els subtítols o l'idioma es fa una mica feixuc. En definitiva, suposo que menys pasta per invertir en el funcionament de la plataforma. Tot això al final et crea com la sensació de que no hi tenen gran cosa i repeteixo, tenen molt bon fons d'armari, però és que arriba a semblar que l'amaguen.
Venim a parlar d'HBO i amb HBO anirem amb compte perquè d'aquí molt poquet s'estrenarà HBO Max, plataforma de la qual, si us ve de gust, en podem fer un vídeo quan s'acosti el moment del seu llançament per parlar doncs, de quines diferències hi haurà, si hi haurà contingut nou o no, si canviarà de preu. Jo diria que el punt fort d'HBO és la seva maduresa i modernització en les seves produccions pròpies. Tenen un talent especial per donar-te coses no tan crispateres com per exemple Netflix. Em venen al cap produccions com It's a Sin, Mare of Easttown, I May Destroy You o un dels seus pilars més grossos, que és evidentment Euphoria. O ens ha sorprès també en minissèries molt bones com Chernobyl. Un punt també molt positiu és l'exclusivitat que té en productes com Joc de Trons, la saga Harry Potter, la sèrie sencera de Friends o les estrenes de les noves temporades de Rick i Morty. I dic estrenes perquè a Netflix també hi és Rick i Morty, però s'estrenen sempre primer a HBO i després, quan passa quasi un any, les noves temporades passen també a Netflix. El punt més negatiu de HBO és la seva completa insensibilitat amb tota la problemàtica de la llengua catalana. I mira que les altres plataformes fan ben poc, però és que HBO s'emporta el primer premi. Pel que fa a la plataforma en si, el format, la interactuació amb aquesta, la podríem posar entre Netflix i Amazon, perquè realment no és per tirar coets, però com a mínim sí que és veritat doncs, que, per exemple, et mostra les novetats a la pàgina principal. Anem amb una de les que tenia moltes ganes de parlar, que és Disney+. O Disney+, o Disney+. Disney està cridada a canviar les coses si se saben moure i crec que sí que ho sabran fer. El problema més gros amb el que es trobaran i amb el que ja s'hi estan trobant és englobar tot el seu contingut sota el nom de Disney, perquè sembla que no, però molta gent això li confon moltíssim. Indubtablement, el seu punt més fort és la varietat. Tenen Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, National Geographic i aquesta plataforma dins de la plataforma com és Star, amb el seu contingut més adult. Pel que fa a la plataforma en si, crec que està molt ben distribuïda i el que podria ser un caos amb tanta varietat de contingut, etc., crec que acaba estant bastant ben organitzat i no confon, cosa que seria molt fàcil que passés. Un punt que considero molt negatiu és tot el tema aquest de l'accés premium. Sí, està clar que doncs, la pandèmia va requerir mesures dràstiques. I coi, el cinema s'hi pot anar amb bastanta normalitat. Que em diguis que tens una família molt gran, per exemple, sou 4 o 5 persones, ostres, doncs entenc que potser et surti una mica millor pagar aquest accés premium. Però si no, quin sentit té veure aquesta pel·lícula a casa per 20 no sé quants euros, o quasi 30, si no m'equivoco, deixeu-me a comentaris, quan per molt car que sigui el cinema, perquè s'ha de dir, el cinema és car, pots anar al cinema a veure-la i a més la veuràs millor, l'escoltaràs millor. El cinema sempre és la millor solució. També cal dir, i això és veritat, que els últims mesos s'han ficat molt les piles en incorporar tots els doblatges en català de continguts que tenien i que no oferien el doblatge en català. Però com a mínim es veu aquest moviment, aquesta intenció, i és que, coi, fins fa ben poquet el cas de Disney era el més flagrant de tots. I no oblidem que el contingut doblat al català infantil és el més important de tots. Un punt molt positiu és que s'estan posant les piles a base de bé amb les produccions pròpies i això és molt important. Sèries d'absolut èxit de la franquícia de la Guerra de les Galàxies, de Marvel, i a poc també anem veient contingut original d'aquest Star, d'aquest apartat amb contingut més adult. Ostres, crec que hauria de matisar perquè no s'enfadi ningú, fans de la Guerra de les Galàxies o de Marvel. No estic insinuant que el contingut Marvel o la Guerra de les Galàxies sigui per nens, que no sigui adult, però al cap i a la fi Star ho van incorporar doncs, per mirar d'atraure la gent més adulta a una plataforma que, com estic comentant, un dels seus grans problemes és que està sota del nom de Disney. Ara toca parlar de Filmin. Sens dubte, el millor que té Filmin és la seva relació amb el català. És qui més cura en té de la llengua, tant en doblatge com en subtítols. A més, és la plataforma per excel·lència dels amants del cinema més clàssic o una mica més alternatiu. Una de les coses que més m'agrada de Filmin i que m'encantaria que estigués a totes les demés plataformes són les seves col·leccions o categories. Com veieu, tot està organitzat per temàtiques, per productores, em sembla molt interessant. Crec que ajuda molt més aquestes classificacions que no pas el botó aleatori de Netflix. I és que, a més, moltes de les plataformes sempre s'acaba dividint per pel·lícules, sèries o documentals, i ja. Un punt que considero negatiu, i això sé que és bastant personal, és que molt del contingut que hi ha dins de la plataforma és de lloguer. És a dir, que a més de la teva subscripció mensual, pagues un cost extra de lloguer per segons quins continguts. I això, per exemple, a plataformes com Netflix, HBO o Disney no passa. Sí que és veritat que a Amazon sí que hi ha la possibilitat també de llogar, comprar pel·lícules, però no sé per què tinc la sensació de que està distribuït de diferent manera i no t'apareix constantment contingut que un cop vas a clicar-lo, ostres, l'haig de llogar. Sigui com sigui, em sembla la plataforma més necessària. Bàsicament perquè s'allunya d'aquesta immediatesa, aquest bombardeig constant per dur-te coses noves. Es dedica a portar un cinema més clàssic i una mica més alternatiu que les altres plataformes obliden. Què passa, Walt? Va, que t'obro. Va, passa.
Què vols saludar? Vols saludar? Hola a tothom. Ja està, ets el protagonista. No sé si podrà ser això, Walt? Se sent o no? Se sent? Anem amb Movistar ara, em sembla bastant... Tio! Tot un llit per tu, tio. Tot un llit per tu. Va. Tu ara això ho veuràs tallat i enganxat, però porto com 15 minuts intentant gravar i és impossible. No es pot gravar amb el gat aquí a la falda. Va, anem a parlar de Movistar ara. Té un gruix de sèries originals espanyoles molt potent, com poden ser Antidisturbios, Mira lo que has hecho, Vida perfecta, però pel que fa a sèries no originals i no espanyoles, trobo que es queden una miqueta curts. Això sí, la cosa canvia quan parlem de pel·lícules, perquè és la plataforma on pràcticament acaben moltes de les grans produccions del cinema per primera vegada en una plataforma aquí. Exemples, jo he vist per primera vegada a Movistar i a cap altra plataforma Joker, Parásitos, The Father, que sí que és veritat que va estar primer a Filmin, però, com comentàvem, tenia un cost extra. La plataforma en si és la pitjor de totes amb diferència. La seva lentitud, la publicitat constant, el seu tracte amb el català és correcte, simplement correcte. Amb això vull dir que, sent una empresa espanyola, els toca posar-se una mica més les piles amb el tema. Però escolta'm, fan el just i necessari, la llei del mínim esforç. Encara ara ens trobem amb productes que han estat doblats al català i la plataforma no els ofereix. O ens trobem amb casos supercuriosos, com el de produccions que la seva versió original és en català, com és el cas de Marlisa Pere Aude, que estan quasi amagats. Que tu quan cliques al requadre Marlisa Pere Aude es comença a reproduir doblat en castellà. I quan vas a idiomes i intentes canviar-ho en català, no hi ha l'opció. El que has de fer és sortir, anar al buscador, buscar Marlisa Pere Aude, entre parèntesis, en català, i llavors et trobes al mateix requadre amb una etiqueta dalt de color verd que fica en català com dient radioactiu vigila, i que òbviament ho fa tot una mica més feixuc i diu molt d'ells, de veritat. M'agradaria ara passar una mica per sobre d'un parell de plataformes que crec que s'han de mencionar sí o sí, però tampoc les tinc molt per la mà, com serien Rakuten i Apple TV. Perdó, Apple TV Plus, és que també me fiqueu el plus aquí. Pel que fa a Rakuten, crec que hi ha una cosa molt positiva, i és que té contingut que no cal que estiguis subscrit i que tu pots veure simplement acceptant que de tant en tant et ficaran alguna publicitat. A més, una de les grans notícies dels últims anys és que Rakuten ha aconseguit tenir la trilogia sencera del Senyor dels Anells en català, que recordem que la primera part, La Comunitat de l'Anell, era un doblatge que s'havia perdut, que estava malmès, que es va haver de restaurar i que va haver una complicació molt grossa. I s'hi han posat i ho han tret, i és la primera plataforma on tu pots fer-te una marató del Senyor dels Anells en català. Per cert, doblatge que és espectacular. I això també diu molt d'ells de la seva implicació amb la problemàtica amb el català, ja que moltes pel·lícules també que és possible veure-les o llogar-les et donen l'opció del doblatge en català. Pel que fa a Apple TV, fa poquet em vaig comprar un telèfon Apple i gràcies a això donaven l'opció de tenir un any de subscripció a Apple TV Plus gratuït. Crec que d'una altra manera no m'hauria fet mai la subscripció d'Apple TV. Doncs hi ha cosetes, Hi ha cosetes. Sí que evidentment es veu bastant verd. També és una d'aquestes plataformes que molt del seu contingut és de lloguer o de compra, però des de ja fa un temps estan començant a llançar tots els seus productes propis, totes les seves produccions pròpies, i tenen un molt bon nivell. Per tant, què significa això? Que tenen una projecció d'anar-ne traient més produccions pròpies bastant bones i anar seguint aquestes i anar enganxant a la gent. Estic parlant indubtablement del que és per mi el descobriment d'aquest any, però anys llum dels demés, que és ni més ni menys que la sèrie còmica Ted Lasso. O sigui, si teniu la mínima possibilitat de poder veure Ted Lasso, feu. Igual si vosaltres també us heu comprat fa poquet un producte Apple, potser si mireu també teniu l'opció de que us donin aquesta subscripció anual gratuïta. També m'han parlat molt bé de The Morning Show i des de fa molt poquet l'interessantíssima Foundation, que vaig veure el primer episodi l'altre dia i em va deixar amb la boca oberta. Per cert, també comentar que aquestes produccions pròpies d'Apple passa el mateix que amb les que us deia d'Amazon, que tenen una qualitat, visualment, la qualitat és brutal. Volia ara al final mullar-me i dir quina és la millor per mi, però és que em veig bastant incapaç. És que realment crec que és Netflix, però alhora sé que no. Amazon té molt bones produccions pròpies que m'han enganxat molt, com són The Boys, Undone, HBO, tot el tema que dèiem, no? D'unes produccions com més madures i més modernes. No ho sé, com que cada una té les seves coses. Quina és per tu la teva preferida? O quina és la que tens i la que més contingut en consumeixes? Deixeu-me comentaris. Doncs res, espero que us hagi semblat interessant el contingut, que sapigueu que em podeu seguir a les meves xarxes socials per estar sempre atents i atentes a totes les novetats, estrenes
estrenes, opinions personals sobre pel·lícules, sèries, etc. A més, sempre em podeu obrir i preguntar-me ostres, que saps quan s'estrena això? Que saps a quina plataforma estarà? Jo us contesto de debò, que a mi m'encanten aquestes coses. I com dic sempre, si has arribat fins aquí, crec que t'ha agradat el suficient el vídeo com per deixar-te un bon like i subscriure't al canal si ja vols donar tot el suport hagut i per haver al contingut en català a YouTube. Au, espero veure't en el següent vídeo. Vinga, ciao!